live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I... Va, ja està. Ja pots deixar anar? Deixa anar. Deixa. És de fora d'aquest continent. Obre la boca. I et fiquen el pal i et mira, oi? Què es necessita per ser mag? Per ser mag es necessiten, sobretot, ganes, no? Que t'agradi l'art, que t'agradi actuar. T'ho diré en dues paraules. Me pinch i no me sale tant. Llavors, jo ara et passaré aquí pals, d'acord? Tu has de pensar un número de l'1 al 15 i jo intentaré captar el teu pensament. Quin tipus de mag ets? Soc un mag còmic, faig màgia còmica. Has flipat? Jo més, perquè no ho he fet mai. Bé, tens el número pensat? Està aquí, el teu número? Està aquí, el teu número? Està tot arreu. Està aquí, el teu número? No està aquí. Ara hem d'agafar... Pensa en el número, pensa en el pensament alt, no amb la veu alta. Home, és un número mig. És un número de 15, diria que és de la meitat avall. Ara ja és puro teatre. I aquí és maco perquè fas 1, 2, 3, allò que us faig jo que parlo una mica per crear màgia, faig... No, ningú t'ha dit que obris la mà. Per què has triat màgia? Perquè em semblava que era una activitat molt divertida i volia aprendre màgia perquè sempre m'ha agradat. Quin truc us ha agradat més? Doncs a mi m'ha agradat molt el que ha fet d'en Paquito, que l'ha fet ara seguidament. És un truc molt guai. Sal ya tú sabes, mira. Venga Paquito, sal a ver a Malika. Corre Paquito. Mira, allá sale Paquito. Mira Paquito cómo sale. Saturday morning, jumped out of bed. Put on my best suit, got in my car, raced like a jet. Hola, estem a la cuina del Bosc de la Coma i aquí és el taller de cuina i que els ensenyen a fer receptes diferents. Ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Yeah. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, say yes. Què esteu fent avui? Sí, avui hem fet uns muffins que són com unes magdalenes, són més espesses. La magdalena necessita muntar-la i que t'agafi aire. Aquí com que no tenim eines, no tenim màquines, hem fet una barreja així manualment i ara després al pati el cobrem. Què esteu fent ara mateix? Ara mateix estem fent pastissos. I pots explicar els passos per fer-los? Bueno, hi ha 4 pastissos que fem i bueno, és que depèn del pastís que fem, hi ha uns passos o no. Quins són els ingredients principals? Llet, mantega, sucre, farina i després ja afegeixes el que vulguis. Què t'agrada més cuinar? De tot. To do this, you leave no choice. Can't live without her. Love me or hate me, we will be boys. Standing at that altar. Oh, we will run away to another. Ara estem amb el Saballem i ara ens ensenyaran alguns passos de reggaeton. Per què has triat aquest taller? Perquè m'encanta ballar. Sents algú quan balles? Sí, bueno, estic més tranquil·la i estic al meu món. I per què no hi ha més nens? Suposo que és perquè els hi fa vergonya venir a ballar tot ple de nenes. Seria molt interessant que els nens s'apuntessin a ballar, ja que tenen molt de sentit de la vergonya i és una manera per treure la vergonya. Hi ha molts nens que saben molt ballar, dominen el tempo musical, però no s'atreveixen a venir amb les nenes. Nosaltres aquí treballem la vergonya perquè elles, quan van començar el primer dia, tenien totes vergonya i ara elles ja aquesta vergonya l'han perdut. Todo el mundo con la mano arriba. Acércate y sígueme, acepta el reto, atrévete, confía en mí y ya verás.
Hola, estem al taller de Scrapbook i aquí estàvem personalitzant àlbums de fotografia i ara anirem a veure uns quants. Consisteix en unes quantes fustes, cartró gruixut, l'hem doblat i l'hem enganxat amb cinta i a continuació l'hem recobert amb paper de colors, com podeu veure. I aquí hem posat dues anelles per posar-hi un cordill perquè és un maletí que es pugui agafar i aquí dins farem com un àlbum de fotos que hem portat nosaltres de casa. I què és l'scrapbook? És el que abans deien collage, sabeu el que era el collage? Que s'enganxaven diferents coses, però ara tenim uns papers molt xulos i tenim decoracions molt maques, de diferents colors, i a partir de 000 fem cartró, fem formes, enganxem el paper, enganxem les decoracions, posem fotos i fem àlbums de fotos divertits. Com el firaire, pres del seu ball sota els estels. Des de la Barcelona al Caire canten sirenes, cançons rebels. Duc els tambors d'un mar en ruïnes, soc pastor arran de tot un circ, sempre a punt per robar la lluna. Hola, em dic Malika Elidrissi i m'ha agradat molt aquest taller perquè hem après moltes coses de com es fa una pel·lícula o un reportatge i moltes més coses i jo he fet de productora i de periodista. Hola, em dic Jadijat Tuturai i he fet de periodista. Hola, em dic Clàudia, jo he fet de periodista i havia d'anar amb el micro entrevistant a la gent i m'ha agradat molt aquest taller perquè he après moltes coses. Hola, em dic David, jo he fet el making of i m'ha agradat. Hola, em dic Arx i m'ha agradat molt fer pel·lícula. He fet de productora i consisteix planificar coses abans de gravar. Hola, em dic Eva. El meu treball ha sigut de fer making of, que és el que hi ha darrere les càmeres. Jo sóc en Sergi Sánchez i aquest taller m'ha agradat més del que em pensava. Jo sóc en Marc, he estat el profe del curs i m'ha agradat molt poder conèixer-vos a vosaltres i crec que quedarà una pel·li molt guai. A les dunes, el teu cos sota la lluna m'atrapa quan cau la nit i al matí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te, em va agradar estimar-te ahir. De les valls fins a les dunes, el teu cos sota la lluna m'atrapa quan cau la nit i al matí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te, em va agradar estimar-te ahir.